Bona tarda, benvinguts i benvingudes a l'Esport i Punt. Dos quarts de 8 d'aquest dilluns 18 de desembre del 2023, dia en el que repassarem els resultats més destacats del cap de setmana i ho farem per última vegada aquest 2023, perquè molts equips ja han jugat l'últim partit de l'any i a partir del cap de setmana que ve ja estaran de festa. No tots, alguns encara tenen algun compromís per jugar, però sí que la majoria. Avui arrencarem aquest programa a banda de repassant els resultats i sentint els seus protagonistes fent una supertertúlia. Per tant, això és sinònim de Pere Flores. Hem de parlar sobretot del Baxi Manresa i també del moment pel qual passa el Barça. A més, avui hi ha hagut el sorteig dels vuitens de la Champions masculina i ho repassarem amb el Nil Català, també membre de la grada d'animació. I després tancarem el programa per la porta gran, saludant a una de les millors esportistes de casa nostra aquest 2023. És l'atleta de Sant Joan de Vilatorrada, la Meritxell Soler. Farem balanç amb ella del seu any i també mirarem ja cap a la cita olímpica de París 2024, on compta perquè ella té moltes possibilitats de ser-hi. Si voleu estar al dia de tota la informació que us expliquem, recordeu que ens podeu seguir, com sempre, al compte de Twitter del programa, Esport i Punt, i també podeu seguir aquest programa a través del Twitch. A través d'Esport i Punt ens podreu veure, a banda d'escoltar-nos. Si ho voleu fer pel format tradicional, ja ho sabeu, aquest Esport i Punt es fa al 107.5 de la FM o a través de radiosanfruitós.cat. Vinga, fem un cop d'ull a l'esport que s'ha jugat aquest cap de setmana i comencem pel bàsquet, perquè el Baxi Manresa no va poder completar la setmana perfecta de 3 victòries després de caure el Nou Congost contra el Lenovo Tenerife, un partit marcat per la polèmica arbitral, per la gran quantitat de faltes xiulades en contra del Baxi, que van enviar infinitat de vegades més als jugadors canaris a la línia de tir lliure. En un resultat tan igualat com va ser aquest final 73-76, l'aspecte dels tirs lliures va ser clau i va provocar la indignació de l'afició manresana i també de l'entrenador Pedro Martínez. Diguéssim que no va atacar directament els jugadors canaris, però sí amb un evident to irònic va recarregar contra les decisions arbitrals. I jo crec que amb el tercer serà un partit nou, no? Tot el que ha passat a la primera part, al final no ens ha tret una gran diferència, però clar, ells tenen l'habilitat per anar a la línia de tir lliure i nosaltres, clar, teníem que treballar cada atac per veure si fèiem un bon tir. No em queixo de l'arbitratge, em queixo de que... Però vull dir que també és que ells són capaços de no res treure aquestes faltes. Ja això no és ritme, ni és estil, ni és nada. És que són gestos i que els àrbitres piquen. Més enllà d'això, els manresans van patir un dia molt fluix en el percentatge de tir, que també va condicionar. Tornant al tècnic Pedro Martínez, no estava insatisfet amb el joc dels seus homes. Jo crec que no han jugat un mal partit, no estic descontent. Evidentment, m'hauria agradat a mi i als meus jugadors ficar més de 3, però crec que l'equip ha lluitat, crec que els hem defensat bastant bé, però clar, bones defenses, quedant 5 segons, que acaben amb dos tirets lliures, no? El Semardini i tal, no? Nosaltres no tenim cap jugador que tiri tants tirs lliures tan fàcils com el Semardini, que no se li pot ni soplar. Però jo crec que hem defensat bé el pick and roll, hem lluitat, estic content de l'esforç. Tot i la derrota, els manresans continuen immersos en la lluita per entrar a la Copa del Rei. Queden ara mateix 2 jornades pel tall. El Baxi té un balanç de 8 victòries i 7 derrotes i és 8è a la classificació. Per cert, una estadística que m'ha cridat l'atenció i és que el Baxi Manresa és el generador de tirs de 3 punts més gran de la història, una dada que donava el Regió 7 aquesta setmana. L'equip de Pedro Martínez té una mitjana de 32,4 llançaments de llarga distància per partit al registre, que suposaria el més alt en 40 anys de Lliga ACB. I una notícia d'agenda, perquè el Bàsquet Manresa SAE celebra aquest dijous, dia 21, a les 7 de la tarda, a la sala auditori de l'Ateneu Les Bases, la seva Junta General d'Accionistes anual. És una assemblea clau. Ja ho hem parlat moltes vegades amb el Xavier Prunés en aquest programa. És clau perquè s'han de decidir canvis a la direcció, propostes pel futur i intentar aixecar la part econòmica amb aquestes noves propostes per tal que el futur del Bàsquet Manresa SAE estigui garantit.
Per tant, molt important aquesta data, dijous 7 de la tarda, el divendres explicarem el més destacat. El Navàs, a la Lliga EVA, salta a la pista del Castelldefels en un gran partit dels vegencs que apallissen un dels equips més sòlids del grup, 62-89. Els navassencs van dominar d'inici a fi el partit, al descans, però, la diferència era de només 10 punts. La segona part dels navassencs va ser espectacular, anotant fins a 51 punts en 2 quarts. Sims va ser el millor jugador navassenc amb grans números, 21 punts, 6 rebots i 5 assistències. A la taula, el Navàs és 8è, encara li quedarà jugar el proper divendres un partit contra el Roser de la jornada 11, que en el seu moment no va jugar pel pont. Mentrestant, a la Supercopa masculina, cap de setmana estrany pel bàsquet Manresa B, perquè també en paral·lel hi havia el torneig de l'Hospitalet i va haver de jugar amb jugadors fins i tot cadets. Aquest partit de Lliga contra el Martinenc, finalment derrota 82-77, a més en un partit molt dur físicament. Ara escoltarem el tècnic Carlos Flores queixar-se, i en què també va ser dur però igualat fins a l'últim quart, on els locals van propiciar un parcial de 24-9 que va ser definitiu. Ondrej Hustak, el txec, amb 20 punts, va ser el jugador més destacat del partit. Aquest és el tècnic Carlos Flores. Va ser un partit en el que d'un nivell físic per sobre el reglament, sincerament. Va ser inclús per moments perillós, però treure altres jugadors. A falta de 2 minuts vam anar guanyant el partit. El que passa és que al final els jugadors es van desfondar, ho van donar tot i no vam arribar amb prou claredat al final del partit. A la taula, els manresans acaben l'any en tercera posició a 2 partits de lideratge que ostenta els Jacksans de Barcelona. Un cap de setmana en què, com dèiem, els júniors manresans han participat al torneig de l'Hospitalet i han quedat en 6a posició. Els manresans van caure contra una acadèmia de bàsquet canadenca en la lluita pel 5è i 6è lloc. El Madrid va guanyar la final del prestigiós torneig júnior imposant-se al Barça per un ajustat 71-72. En aquesta categoria, en la de Supercopa, però en femenina, hi és el Manresa Club de Bàsquet que va superar l'Igualada a la segona part, 49-37. 11a victòria de Lliga abans de marxar de vacances de Nadal, un partit marcat per la manca d'encert dels dos equips fins al descans i que es va trencar a la segona part a favor de les Roses, tot plegat en el partit de presentació dels equips del Manresa Club de Bàsquet femení. Caral Rivera, amb 11 punts, va ser la més destacada per part del Manresa. Sentim a Marc Rovirosa, el tècnic manresà. Un partit amb dues parts molt oposades. Una victòria més, sí que com les últimes jornades sense molt de brillo, però que ens permet seguir a la primera posició, ara descansar una miqueta i preparar l'important partit contra el draft. Dir que va ser la presentació del club i que el pavelló va estar d'allò més ple, de gom a gom, amb totes les nenes, i que va ser una jornada de club molt maca. I a la taula, el Manresa és segon, empatat amb el líder Drac Bramenet a 11 victòries i una derrota. Anem a la categoria masculina, a la Copa Catalunya, recordem, hi juguen l'Artés i el Vilatorrada, i l'Artés aquest va com un coet, tanca l'any amb una victòria important a la pista del Maristes a Ademar, 56-68, on encara no hi havia guanyat cap equip. No va ser fins al final del partit que els artesencs van aconseguir, però, desempallegar-se del seu rival en un duel caracteritzat per les alternances en el marcador. Edu Mas va ser novament el màxim anotador dels vegencs amb 16 punts. Aquest és el tècnic Pep Piqueras. Un partit en el que a la primera part els dos equips vam voler imposar el nostre joc i la veritat és que vam fer una molt bona primera part, però amb un nivell molt baix d'encert. Llavors al tercer quart una mica la mateixa tònica, fins que en uns molt bons minuts d'inici del quart període nosaltres trobem algunes molt bones defenses i això ens dona les primeres avantatges que som capaços de mantenir. I, mentrestant, el Vilatorrada continua en caiguda lliure després de sumar una nova derrota contra la Unió Esportiva Mataró, 67-72, en un partit força igualat en què sí que és cert que els maresmencs van mantenir-se sempre un pèl per davant en el marcador. Eric Manzanares, del Vilatorrada, va ser el màxim anotador santjoanenc amb 17 punts. Aquest és Ivan Culebres, justificar aquesta derrota. El partit va ser molt igualat durant tota l'estona. Nosaltres, amb els nervis de ser els últims i d'obligar a guanyar, ens vam col·lapsar i vam acabar perdent. Però bueno, a seguir treballant. Seguir treballant, tenen molta feina. Els artesencs aprofiten la derrota del Claret perquè ser encara més líders de la Lliga. El Vilatorrada, en canvi, s'enfonsa a la part baixa de la taula, només ha guanyat un partit. En categoria femenina, i és el primer equip femení de l'ASFE de Sant Fruitós, les noies de Màrius Bonjorn tampoc passen per un bon moment. Només van poder competir mig partit contra l'Olesa aquest cap de setmana i van caure 37-54. Primera part igualada, però tornant de vestidors es van diluir fent només 11 punts en 20 minuts. Fontanet va ser la màxima anotadora de les santfruitosenques i Màrius Bonjorn, el tècnic, ens intenta explicar aquesta
aquesta derrota. L'Olesa és un equip que l'any passat el coneixem i que és un equip que juga agressiu, que fica mans, que defensa tota la pista, que t'apreta, i durant molts minuts la veritat és que vam saber portar més o menys bé. Sí que la segona part a nivell ofensiu ens ha costat anotar, hem fet només 11 punts, però hem tingut un moment amb diversos errors i que han pogut fer contraatacs i ens ha marxat de 10. A la taula són onzenes de 14 equips ja marcant el tall del descens. A la primera catalana masculina hi tenim la Salle i el Castellet. La Salle va caure a la pista del segon classificat, el badalonès, per 70-66 en un partit en què els manresans van començar molt bé i van jugar 3 bons primers quarts, però en l'últim els locals van ser millors, sobretot en el percentatge de tirs de 2. Joan Carceller, per part de la Salle, va ser el jugador més destacat del partit amb 26 punts. Aquest és Toni Mañoses, fer un balanç del partit. Doncs vam estar bona part del partit per davant, fins i tot en algunes vegades per sobre dels 10 punts, però no vam saber acabar de trencar el partit i ells ens van igualar amb un parell de vegades que fins i tot ens vam ficar per sobre de 10 punts, i després amb un final igualat doncs ells van tenir més encert que nosaltres i ens vam poder endur la victòria. I el Castellet també va perdre la pista del Sant Nicolau B, 68-59. Els Sant Vicentins van anar sempre per darrere el marcador contra un rival més encertat. A la taula, la Salle és cinquena, 6 victòries, 5 derrotes. El Castellet novè de 14 equips amb 4 victòries i 6 derrotes. I a la segona catalana, també masculina, hi tenim l'Esfer d'aquí del poble, l'Esfer de Sant Fruitós, a banda d'un ampli repertori d'equips vegencs. Els santfruitosencs van guanyar la pista de l'Olesa B 38-46. Els santfruitosencs han trobat, sembla, la línia de bons resultats i aquest cap de setmana van derrotar l'Olesa en un partit en què l'inici vegenc va ser clau amb un parcial 12-21. Un duel marcat pels baixos percentatges. David López, amb 10 punts, va ser el millor de l'Asfe. Aquest és un dels capitans, Pau Tolo, explicar-nos el partit. Partit que va ser força dur, sobretot per la permissivitat arbitral. Vam dominar pràcticament tot el partit, però no vam aconseguir tenir un avantatge significativa durant el partit, tot i que potser tampoc vam acabar de patir, sempre vam mantenir un petit marge. Seguim més o menys enganxats al grup de la part alta i això és el que ens hem de quedar d'aquesta primera part de la temporada fins ara a Nadal. D'altra banda, aquests són els resultats dels cap de setmana. Cerdanyola B 54, Salle Manresa 58, Bàsquet Sant Pere 49, Collbaix Bàsquet Om 65, Santpedor 76, Barberà B 67. Els santfruitosencs són cinquens a la taula, el Santpedor tancarà l'any líder, 10 victòries i una derrota. La Salle Manresa B serà tercera i a la part baixa Bàsquet Om serà penúltim i Vilatorrada B últim, encara amb un partit menys. El Centre d'Esports Manresa va aconseguir també un empat molt valuós, ja parlant de futbol, al camp del Terrassa, en un partit que se li havia complicat després de començar marcant, malgrat que l'equip continua sense guanyar fora de casa, només una victòria a domicili en tota la temporada. L'empat d'ahir és bastant valuós perquè el duel s'havia complicat i molt, va ser el Manresa qui es va avançar amb un gran gol de Vaquero per tot l'escaire al minut 18, el Terrassa continuava generant ocasions i finalment va rebre el premi amb l'empat al minut 34 del primer temps. 3 minuts més tard els agarencs van culminar la remuntada amb el 2-1. Una primera part en què, a banda del mal resultat, també va deixar la lesió d'Omar Ogdadi. A la segona part, els manresans van fer un pas endavant en el joc, però faltava definir millor les ocasions. Fins que al 86, Javi López, que havia sortit a la segona part, va fer l'empat definitiu. Amb això, els manresans rasquen un punt d'un dels camps més complicats de la categoria i el tècnic Xavi Coromines, estava satisfet pel segon temps de l'equip, però no pas pel primer. Crec que la primera part, tot i que ens hem avançat, no hem estat còmodes al partit. El Terrassa ens estava enfonsant al propi camp, no eren capaços de ser pressionants, tampoc en pilota estaven trobant avantatges clares. Ha sigut una bona primera part, sí que ha sigut bona del Terrassa, i llavors al descans hem canviat tant d'estructura com jugadors de posició, i crec que a la segona part sí que ens hem imposat, hem merescut l'empat i potser alguna cosa més, i molt content amb la segona part. Però bueno, sí que la primera no estic content i s'ha de millorar, i jo el màxim responsable per aquesta situació. Però felicitar els jugadors perquè sempre ho han intentat, han donat tot i han cregut fins al final. A la taula els manresans tanquen l'any en 8a posició, a 5 punts de la promoció de descens i a 3 del descens. És espectacular com d'igualada està aquesta segona federació. A la primera catalana, baixant ja les categories territorials, i tenim el joanengui, la Pirinaica. La Piri va guanyar 0-2 al camp de l'Artesa de Segre per tancar l'any de la millor manera. Un partit molt ben jugat pels de l'Amion, que van recuperar el punt de sort que els havia faltat darrerament. Un partit també que es va decidir en poc més de 5 minuts amb 2 gols de Pipe Guerrero. Aquest és Oriol Untangas, el tècnic, a explicar-nos el partit. Un partit on l'equip
va treballar molt bé tant ofensivament com defensivament, vam generar moltes ocasions de gol, com els últims partits. L'únic que aquest partit vam ser eficaços en un parell d'elles i vam concedir molt poques ocasions de gol, concretament 2 a la primera part només. A segona vàrem portar el ritme del partit, vàrem saber jugar els 90 minuts i vam tenir aquesta victòria merescuda per l'equip, acabar l'any d'una bona forma. I mentrestant, el joanenc també va guanyar 2-1 l'Igualada en un derbi de la Catalunya central. Els grocs es van avançar al minut 11 amb gol de Jordi Garcia. Ja a les acaballes l'Igualada va empatar, però a l'afegit Daniel Galván va donar els 3 punts als bagencs. A la taula els dos equips agafen aire, la Piri puja a la 10a posició deixant el descens a 3 punts i el joanenc surt precisament del descens, tot i que encara el té a 1 punt. A la segona catalana, allà hi tenim el Navàs i el Solsona. El Navàs es va retrobar amb la victòria, golejant 5-0 al Camp Fatjó. Gran resultat per acabar l'any dels navasencs, que van atropellar el seu rival amb 5 gols. A la primera part, Miquel Penya i Dídac Sánchez, autor d'un doblet, van fer el 2-0. A l'hora de partit, Sergi Serra va fer el definitiu 3-0 i ja el mateix Sánchez i Uriac Vilà van arrodonir la victòria. I el Solsona va empatar 2 ahir al camp del Palau Anglesola. Els locals es van avançar al minut 4 de la segona part, però 4 minuts més tard Marc Díaz va fer l'empat. Un minut després, el Palau va fer el 2-1 i ja a les acaballes el mateix Díaz va fer el definitiu 2-2. A la taula el Navàs agafa aire, és 11è, tot i que el descens continua a 2 punts, i el Solsona és 13è a 3 punts del descens. A la tercera catalana hi tenim diversos representants del Bages i el Moianès, entre ells, ja ho sabeu, l'equip d'aquí al poble, el Fruitosenc, que va empatar a 2 al sempre difícil camp del Viladecavalls. Els verdiblancs es van avançar amb gol de Marc Gustems al minut 2 del partit. El Viladecavalls va capgirar el resultat en menys de 2 minuts i ja a les acaballes Arnau Casas va salvar un punt pel Sant Fruitosencs. Doncs un partit molt semblant al que ens esperàvem, un equip molt competitiu, amb les coses molt clares. Penso que vam entrar bé el partit perquè penso que els vam sorprendre amb el plantejament i després vam concedir 2 gols que no podem concedir, 2 errors que penso que ens condemnen ja fins al final del partit. Finalment l'aconseguim empatar, crec que érem mereixedors de la victòria, però el futbol al final va de dominar les àrees i d'evitar errades. De la resta del grup 8 del Bages Berguedà, aquests són els resultats. Pirinaica B 2, Calaf 1, Avinyó 1, Cardona 1, punxada del líder, Sallent 1, Sant Pau Manresa 2, Navarcles 2, Avià 5, Balconada 2, per Ignasi Puig 1, Súria 4, Navàs B 2. A la taula, els verdiblancs són 6ens, a 9 punts de la primera posició, el Cardona tanca l'any com a líder, l'Avià es col·loca a 4 punts i a la part baixa Navarcles Cué acompanyen en descens el conjunt navarclí, el pare Ignasi Puig i el Calaf. I el grup del Moianès, doncs el Moià i el Castellterçol, ja ho sabeu, estan dividits en grup 4 i grup 5. Males notícies, el Moià va perdre 2-0 al camp de l'Oarvic i el Castellterçol va fer el propi 0-1 al Coll de la Mosca contra el Cardedeu B. A la taula, Moià 11è, a un pam del descens, el Castellterçol continua penúltim després de 3 derrotes consecutives. La permanència ara mateix està ja a 5 punts. Qui està fent una gran temporada és el Nàstic de Manresa juvenil. A la Lliga Nacional Juvenil, cap de setmana en què va tornar a guanyar 2-3 al camp del Poble Sec. A més, es van avançar els locals, però en Sumana Bojang i Bilal Achiva van remuntar. Després Ivan Rodríguez es va fer l'empat a pròpia porteria i el temps afegit amb l'empat a 2, Héctor Corbacho va donar la victòria als manresans. Per tant, els escapulats que tancaran el 2023 líders d'aquesta Lliga Nacional Juvenil a 2 punts del Nàstic de Tarragona. I a la primera divisió femenina, per tancar el capítol futbol, el Levante, amb les baixenques Paula Fernández i Núria Mendoza, van guanyar 2-0 al Huelva amb les dues jugadores com a titulars a l'11 inicial. Les llevantines són terceres, empatades amb el Real Madrid i a 9 punts del Barça. Vinga, anem al futbol sala, la segona B nacional. El Covisa Manresa va golejar l'Escola Pia Sabadell en una gran segona part. 6-1 va ser el resultat definitiu. Tot i les baixes, l'equip de Paco Cachinero va complir els pronòstics. Lavado va avançar els manresans, tot i que el Sabadell va empatar ràpidament el partit. Amb empat a 1 es va arribar al descans i a la segona part els locals van canviar totalment la dinàmica. A 6 va fer el segon i 5 minuts després Lavado va ampliar diferències. Ambrós va fer el quart, a 7 minuts al final Lavado, que va marcar 3, i Aaron Lozano van arrodonir el triomf, i és per això que el tècnic Paco Cachinero estava molt content després del partit. Bueno, al final ha sigut una victòria clara també,
i sobretot en moltes fases del partit amb bon joc. En el moment en el que vam aconseguir tranquil·litzar una mica el joc, fer les jugades que nosaltres sabem fer, la intensitat defensiva, les transicions, en fi, una mica tot el joc, doncs al final vam aconseguir anar creixent en el resultat en el marcador i amb una victòria clara de 6-1, que jo crec que ens dona molta motivació, sobretot per al partit de la setmana, d'aquesta setmana, al final de la setmana, que serà contra el líder. A la taula, el Manresa continua segon a un punt de la Nucía, que va guanyar aquest cap de setmana. Per tant, cap de setmana vinent, partidàs, la Nucía contra el Manresa a terres alacantines. A la tercera divisió nacional hi juguen, ja ho sabeu, 3 equips de casa nostra, Atlètic Vilatorrada, Monistrol i Solsona, amb 2 bones notícies i una de dolenta. El Monistrol, per exemple, va guanyar el Penyesplugues 4-3 després de remuntar un 1-2. Francesc Rubio, Enrique Cámara i Marc Centelles per partida doble van ser els autors dels gols. Victòria també de l'Atlètic Vilatorrada, que va guanyar 1-4 a la pista del Linyola, amb gols de Gerard Roca per partida doble, Pablo Luna Lozano i Ferran Pons. David Antoine, president i entrenador, ens explica, ens fa la valoració d'aquest partit. Gran victoria, 1-4, un partido muy serio desde el principio, donde llegamos al descanso con 0-3 dominando el juego. En la segunda parte sí que sufrimos un poquito más, ellos consiguen recortar distancias, pero ponemos el 1-4 y luego el portero jugador lo defendemos perfectamente. Llegamos al parón navideño en segunda posición, a 5 puntos del líder, en puestos de Copa del Rei y con muchas ganas. I finalment el Solsona va perdre 3-6 contra el Salou, tot i avançar-se amb gols de Lleir Mujal i Roger Sala. El Salou va remuntar i va ser superior. El tècnic Santi Sabata, resignat, ens explicava com havia vist el partit. Molt disputat, molt igualat. La primera part nosaltres superiors, ens hem ficat per davant. La segona part comencem, una mica dormits, ells amb molt temple, les transicions les feien perfectes. Vam anar a remolc, i cada transició que ens feien ells tenim molt temps, però nosaltres anàvem molt més desbarats, molta experiència i molt bon equip, ja ho sabíem. I al final vam perdre, amb un equip que es pot perdre lògicament. El problema és que ens anem a vacances, que ens ha fet molta gràcia, marxar amb una victòria. A la taula, el Vilatorrada tancarà l'any en segona posició, el Monistrol ho farà 9è, deixant el descens a 5 punts, el Solsona ho farà 11è, amb el descens a 2 punts. A la divisió d'honor catalana, el Vilaumara va golejar el Rosario Central 11-2 i ara ja és líder del grup 2, empatat a punts amb el Castelldefels, que també va guanyar aquest cap de setmana. Els dos equips li treuen 7 punts al tercer i ja són ferms candidats a l'ascens. En categoria femenina, l'Atlètic Vilatorrada va guanyar a la sempre difícil pista de l'Estel Vallseca, 1-3, amb gols de Judit Ariadna Bosch en pròpia porteria i Lucía Denardo. Sumamos los 3 primeros puntos fuera de casa, era nuestra asignatura pendiente, y ayer las chicas compitieron muy bien. Supimos reponernos al tanto inicial de Estel Vallseca después de un error nuestro. Y la verdad es que supimos defender también el portero jugador los últimos 5 minutos y nos llevamos 3 puntos vitales para seguir ahí en media tabla y cogiendo buenas sensaciones. Doncs sí, mitja taula, vuitenes, i s'allunyen a 6 punts del descens. Tranquil·litat, doncs, abans d'anar a les festes de Nadal. A la divisió d'honor juvenil juguen Vicentí i Covisa Manresa, un Covisa que va tornar a perdre a la pista del Sala 5 Martorell 3-2, i el Vicentí, mentrestant, va guanyar 3-1 a casa contra el Maristes Montserrat a Lleida. Ens fa la crònica del partit el segon entrenador, el Jordi Gamma. Fueron 2 partes bastante diferentes. La primera fuimos claramente dominadores, sobre todo los 10 primeros minutos, donde marcamos los 2 primeros goles. Bueno, la segunda parte sabíamos que iba a ser una segunda parte muy, muy complicada, donde el equipo rival se echó arriba, hasta que empezaron a jugar de 5, y bueno, ahí es una lotería, ellos lo hicieron bastante bien, nos marcaron el 2-1, pero bueno, lo supimos defender muy bien hasta que marcamos el 3-1 definitivo en una contra. A la taula, els manresans baixen a la 13a posició de 16 equips, zona ja vermella. Els santvicentins pugen fins a la 11a posició. I pel que fa a la resta d'esports del cap de setmana, doncs en waterpolo, el Club Natació Manresa perd davant el Sant Adrià 8-7, primera derrota manresana a la Lliga, en un partit en el que van estar poc encertats, amb superioritat. Amb aquest resultat hi ha un triple empat en el lideratge de la Lliga Catalana de Primera Divisió, amb els de la Catalunya Central com a primers. Un mal tercer quart també sentencia a les noies, el Club Natació Manresa Fibracat davant el Martorell, 9-13. Les manresanes han arribat al descans per davant el marcador i ara són penúltimes amb només una victòria i 6 derrotes. En patins, victòria còmoda del Club Patí Manresa contra l'Olesa, 8-1. Les manresanes, que també tanquen l'any com a líders de la primera catalana a 6 punts dels perseguidors.
I 2 apunts més. La primera és que la 20a cursa per la vida recapta més de 2.500 euros per la marató. Unes 200 persones van participar a l'habitual prova atlètica al Parc de l'Agulla i també explicar que una 50 de judoques van participar en el segon Vila de Santpedor. La trobada va tenir esportistes del judo Condal, Molins de Rei, judo Vallès de Cerdanyola, Eix Nu de Navàs i també, com no, el judo Santpedor. 6 minuts i arribarem a les 8 del vespre. Ara toca ja encetar una nova edició de la Supertertúlia. Supertertúlia que, com sempre, és sinònim de Pere Flores a l'estudi de Ràdio Sant Fruitós. Pere Flores, molt bona tarda. Bona tarda. T'agraeixo especialment avui que estiguis aquí perquè sé que has passat una mala setmana i que encara t'estàs recuperant Constipadot. Aquests canvis, sembla que ha arribat el fred i quan arriba el fred ens passen aquestes coses. A casa meva també hi ha hagut algun que ha estat així, no jo, per sort, toquem fusta, però sé que hi ha hagut algun que ha estat així també i no es passa bé, però també t'he de dir que almenys les festes les pots salvar, no? Sí. Esperem que sí. No sé si suposo que també tindràs feina, no? Sí, partits de bàsquet a dojo. No s'atura, l'Eurolliga? No s'atura l'Eurolliga, no s'atura l'Eurocup. El dia de Sant Esteve, per exemple, partit d'Eurocup a Badalona. Que dius, ostres, serà qüestió de tirar-se els canalons per sobre i sortir corrents cap a Badalona. I el 29 tenim un Baxi Manresa Penya, al Congost, per tancar l'any. Sí. El que passa que aquest me'l perdré, segurament. Aquest me'l perdré perquè no, tinc un LEP, tinc un Força Lleida... Força Lleida no sé què, ara no ho recordo, perquè ho han dit avui mateix. Però un partit de l'Eport, en definitiva. Algun partit de l'Eport. Un Baxi Manresa Penya que serà clau per la Copa del Rei, com també serà el partit contra el Bilbao. Ara tots seran claus davant d'aquesta màxima igualtat que hi ha. Oi que sí? Nil Català, molt bona tarda. Molt bona tarda, Pau. Doncs, a priori sí, la derrota d'aquest cap de setmana contra el Tenerife compensa la victòria al Palau Blaugrana, no? En part, llavors, a partir d'aquí sabem qui som i que tots els partits són finals, però al final ara mateix l'objectiu és una Copa del Rei a Màlaga, és un Carmelet que molts ja començàvem a assegurejar i el dissabte va ser un glob una miqueta amarg, però que ara queden 2 partits, jo crec que són 2 partits guanyables, jo crec que tenim el bàsquet a favor, el bàsquet a baraix general, estem ben situadets, els 2 adversaris, sobretot la Penya, va amb aquest menys 56, que aviam com el poden superar i que jo crec que són 2 victòries que són factibles. Bé, anem a fer-ho bé, anem a posar la sintonia i comencem a parlar de l'equip de casa nostra, d'aquest Baxi Manresa que està fent una gran temporada. Bé, doncs, el Nil Català, que crec que t'agafem per la carretera, veritat, Nil? T'agafem per la carretera. Arribant a Manresa. I es nota que quan arriben a Manresa, no, Pere, sempre hi ha aquests talls d'aquesta cobertura complicada. Estem allà una mica aïlladets pel que fa a les comunicacions, almenys en l'entrada, venint de Barcelona. A veure, comentem primer el partit d'aquest cap de setmana contra el Tenerife, que, ostres, al final va tenir una mica de polèmica i tot. És veritat que segurament aquest 73-76 no sé si fa justícia o no, però el Tenerife va ser molt hàbil a l'hora de treure les faltes, ho va dir molt bé Pedro Martínez, i al final doncs, aquest punt d'experiència també els àrbitres doncs, es van decantar, no? cap a aquest costat. Què us va semblar el partit, aquest Baxi 73, Tenerife 76, decisions arbitrals incloses, Pere Flores? A veure, era un partit que podies perdre. Jo crec que a dia d'avui el Baxi Manresa, i això ho hem comentat fora d'aquí, pot guanyar qualsevol, absolutament a qualsevol, i això no només ho dona el fet que guanyés el Barça, sinó la manera en la qual està jugant l'equip. Bé, és cert que una part importantíssima, molta part del partit va anar a remolc al marcador. Per tant, perdre contra el Lenovo Tenerife no és una tragèdia, i bé, és cert també que els àrbitres es van
sempre que s'equivocaven, o sempre que no posaven el mateix criteri a un costat que l'altre, el criteri acabava afavorint el Lenovo Tenerife. Jo no diria, els àrbitres ens van robar el partit, no ho diria de cap de les maneres, però sí que van prendre decisions puntuals que no van afavorir gens ni mica el Baxi Manresa. És a dir, jo sempre he cregut que els àrbitres poden ser més bons, poden ser més dolents, poden prendre més decisions més bones, decisions més dolentes, però no surten amb la mentalitat o amb la idea de xiular cap a un costat o cap a l'altre. El que passa que després les dinàmiques de partit els fan que siguin d'una manera o l'altra. I el que sí que és constatable és que dissabte al Nou Congost, quan hi havia un dubte, era favorable a Lenovo Tenerife i que ens van xiular com ens xiularien jugant fora de casa. És a dir, si al Baxi Manresa li fan aquest arbitratge com a visitant, dius, ostres, ens han fumut, però ja toca. Però jugant a casa no. Això per un costat, però per l'altre era un partit que es podia perdre. I l'important és que hi ha opcions absolutament, que com deia el Nil es poden guanyar els 2 partits que queden i que per tant la Copa, jo l'altre dia escrivia un tuit i ho deia, després de la victòria al Palau Blaugrana, és a dir, l'equip del Baxi Manresa s'ha guanyat el dret de començar a pensar en la Copa i deixar de somiar amb la Copa. La Copa no ha de ser un somni, la Copa és un objectiu factible, que es podrà perdre, es podrà assolir o no, es podrà perdre o no, però és un objectiu assolible. Nil, deies? No, que al final subscric les paraules del Pere una per una, és a dir, també ho dic des de la vessant d'exàrbitre, les mans negres no existeixen. Al final, els àrbitres són persones i s'equivoquen. Sí que és veritat que fa una miqueta doloreta rara, no? La trobadeta aquesta sospitosa, no sabem si va haver-hi dinar o no, a l'hotel de concentració i aquestes històries, bueno. Podem parlar, com s'ha parlat moltes vegades i s'ha escrit rius de tinta amb el cas de Negreira, amb el Barça, per exemple, però a efectes pràctics els àrbitres són persones, s'equivoquen. Sí que és veritat que segurament, jo m'atreviria fins i tot a dir una miqueta que és possible que igual les paraules de Salva Camps, amb la roda de premsa del dia del Girona, el comentari aquell que va fer de aquí los árbitros sienten el público muy de cerca y esto los puede condicionar, jo crec que si hi ha d'haver alguna entre cometes, mà negra, seria més el comentari aquest de Salva Camps, com hagi pogut reaccionar el col·lectiu arbitral de la Federació Espanyola de Bàsquet, que no pas la trobadeta aquesta famosa entre el director tècnic del Tenerife i el director esportiu del Comitè Tècnic d'Àrbitres de l'ACB. I també és veritat que segurament amb un arbitratge, podríem dir, totalment imparcial, el que és més probable és que el Tenerife, des del primer minut, va ser qui va portar el ritme del partit. Sí, absolutament. Portem molts anys jugant contra l'Lenovo Tenerife i contra equips de Xus Vidorreta. Hauríem de saber ja una miqueta com jugar, saber com juguen, com tiren de veterania i ser capaços d'estar una passa per davant moltes vegades respecte del que hem estat en el partit. Jo, una dels comentaris, no, que fèiem els companys quan estàvem allà a la grada al final del partit i que crec que per mi resumeix molt el partit és la primera jugada que podríem dir que el Manresa fa movent la pilota amb una penetració de Devin Robinson que acaba amb cistella, la fa a falta de 2 minuts 21 segons per acabar el partit. És a dir, que en aquell moment és quan tu comences a fer el teu joc, estem parlant que han tirat 37 minuts a la paperera jugant el que volia Tenerife i no el que volíem jugar nosaltres quan jugàvem a casa. Jo crec que més enllà de buscar excuses arbitrals, que sembla que sobretot per xarxes socials és el que s'ha buscat en moltes vegades, hauríem de fer una miqueta més autocrítica de quin va ser el nivell real de l'equip, de com es va plantejar el partit. Durant molts atacs, consumien 10, 12, 15 segons a Brandon Taylor i Dani Garcia votant, fins a falta de 8-10 segons no feien la primera passada. Vull dir, hem de ser una miqueta més autocrítics i pensar realment què no hem fet bé nosaltres per no mereixer guanyar aquest partit que, insisteixo, malgrat l'arbitratge, crec que no vam mereixer guanyar. És que ens costa, i afegeixo, estant absolutament d'acord amb el Nil, ens costa molt, però això no és nou d'aquesta temporada, ens costa molt jugant estàtic. És a dir, tot el que no sigui córrer ens costa molt, és a dir, quan ens encallem a partir, és a dir, quan passem de mig camp i ens encallem i comencem a moure la pilota i no acabem de trobar el punt per on entrar o ens ho comencem a llançar tot i no entren els tirs, ens costa molt. A partir del segon 18-19 ens costa, no sabem què fer i cremem molts segons sense fer res.
Bé, perquè el Manresa té aquest estil, de controlar rebot defensiu per poder sortir ràpid i en el moment en què se't planteja una defensa en estàtic, doncs bueno, pots tenir més problemes perquè la naturalesa de l'equip és una altra, no? Però bueno, jo crec que el Nil ara ho deia, hem de fer autocrítica, sempre s'ha de fer autocrítica, però si hi ha alguna setmana en la que no podem fer autocrítica o criticar tant a l'equip és poder aquesta en la que ha tret 2 partits de 3, jo crec que molt meritoris, i sobretot el que va aconseguir a la pista del Barça, en el que es va veure un equip treballat, que tàcticament va posar molts problemes a un equip superior, no? com és el Barça, i per tant jo crec que tàcticament el Manresa és un equip molt ben treballat, no? Evidentment no estem descobrint res amb Pedro Martínez a la banqueta, i prova d'això són aquestes 8 victòries, 7 derrotes, 8ª posició a la taula ACB, la Copa està caríssima, o sigui, segurament equips amb 9 victòries es quedaran fora, el Múrcia té 9 victòries i és 5è, imagineu-vos com està, no? Però Gran Canària, Joventut, Baxi, Baskonia tenen 8 victòries als 4, Tenerife, Girona tenen 7-7, tenen possibilitats encara. Bé, hi han 7 equips, 8, que ocuparan aquestes últimes places i realment està molt obert. I al final, jo, segurament coincidiu amb mi, la Copa pel Baxi Manresa al final és un premi, no és una obligació. No, està clar. Arribats a aquest punt, és cert que ja diem, com que són 2 partits i com molt bé del Nil que els podem guanyar, doncs mira, intentem aprofitar i home, i segurament si ens quedem sense Copa Nil, ens quedarem una mica poder decebuts, però és un premi, no? De la temporada, aquest primer tram de temporada, poca cosa li podem dir a l'equip. Depèn molt de com tu vulguis plantejar, és a dir, si no entrem a la Copa serà perquè un dels 2 partits no els hem guanyat. Per tant, a partir d'aquí hem de decidir nosaltres, si volem plantejar-nos que tenim 9 victòries i no hem entrat a la Copa, o tenim 9 victòries i només estem a 3 victòries de la salvació. Que és com es planteja el Pedro Martínez. L'objectiu, un cop assolim aquestes 9 victòries i tinguem la salvació, hem de pensar ja a places europees per l'any vinent. I quan tinguem aquest objectiu, per què no pensar en el play-off? Jo crec que plantejar aquests propers 2 partits d'aquesta manera. El Carmel de la Copa, el premi, el tenim a tocar. Com deia el Pere, jo crec que ara mateix hem de pensar que ha de ser l'objectiu, perquè al final també econòmicament és una petita pèrdua pel club i això també ens ajuda, però al final no hem d'oblidar qui som, no hem d'oblidar d'on venim, de què ens pot deparar el futur i que ens hem de plantejar segurament aquests partits també amb aquesta mentalitat, no, d'anar fent la feina, anar guardant victòries, anar omplint el sarró, que arribem a les últimes jornades ja tranquil·lets i poder encarar les decisions finals aviam com plantegem la temporada 24-25. I és que en tot cas, a més, jo crec que no entrar a la Copa el que no pot generar és decepció. Aquesta és la qüestió. El que no pot generar de cap de les maneres és decepció. No crec que ho generi, això. I aleshores, per mi hi ha una altra lectura, i és que tot el que s'està fent ara és sumar molt i veurem com és la segona volta. És a dir, ara tenim un equip que ve jugant de memòria com jugava la temporada passada, perquè la columna vertebral és la mateixa. Els scoutings funcionen. A la segona volta, els equips contra els que ens enfrontarem ja hauran jugat contra nosaltres, ja sabran com juguem. I jo crec que les victòries estaran més cares a la segona volta. Per tant, la feina que s'està fent ara és una feina importantíssima. Sí, totalment. Cosa que la temporada passada, recordem, no es va poder fer, o no es va fer o no es va poder fer, depèn de com ho mireu. Jo crec que això ho hem de ponderar i ho hem de posar en valor perquè és molt important. Sí, totalment. Amb un sí o no entrarà a la Copa aquest Baxi Manresa, Pere? Tires de sensació? No, creus que no. I Nil, català? Sí. Vale. Jo crec que sí, perquè el partit contra la Penya penso que és molt guanyable a casa i que ho farem, i a la pista del Bilbao aquest equip ha demostrat també solvència i que fora de casa també pot ser competitiu. Jo crec que la victòria contra el Barça, més, va fer adonar a l'equip de que contra tothom pot competir fora de casa i és capaç de guanyar també. Depèn dels altres, també. Clar, no, evidentment. Aquesta és la història. Jo ho he dit a través de les sensacions. Quan has dit la llista d'equips que estan empatats a victòries, compte, Clar. Compte que hi ha el Baskonia. No, és que aquest any no hi ha cap tret del Múrcia i del mateix Baxi. És que és això. I el Múrcia tampoc poder no és tan sorpresa, però sí que sigui 5è. Ostres, jo crec que és una copa caríssima. Per aquí venia una miqueta el meu no, i venia pel fet que la Penya està en trajectòria ascendent i fins i tot el dia que... Ara ja estan en un moment que fins i tot el dia que juguen malament acaben guanyant. L'altre dia el partit de l'Eurocup va ser una demostració contra el Cedevita Olímpia
I el Bilbao comença a tenir unes certes urgències i s'estan trebancant molt i no es pot permetre luxes de fer segons què a casa. És a dir, un per trajectòria i l'altre per necessitat poden posar les coses molt difícils. No? I a més que ara mateix estarien deixant fora Baskonia i Tenerife. Clar, és que és això. Per aquí venia el meu no, argumento el no. Sí, i és un no que jo crec que ara mateix tothom s'aproparia més al no seguint la lògica que el sí, no? Perquè al final que el Baxi estigui a la Copa del Rei sol ser una anomalia, no? Bé, digue'm. Jo diré el contrari, Jo diré el contrari. Jo, si m'ho dius ahir a la tarda, t'hagués dit que no, i et dic que sí, perquè crec que al Baskonia li farà molt mal el -12 que arrossegara després de perdre de 20 ahir al Palau Blaugrana. La sensació que tinc és que al Baskonia aquesta derrota d'ahir li farà més mal del que ens pensem. Per això jo crec que és possible fins i tot que Baskonia sigui l'equip que es quedi fora. La sensació que tinc ara mateix. Ara us pregunto un moment per al Barça de bàsquet, que també vull saber la vostra opinió, però abans, sobre el Baxi Manresa, aquest primer de temporada, fent una mica de balanç, amb què us quedeu? Si voleu mencionar algun jugador també, però amb què us quedeu de l'equip aquests primers mesos, que, com dic, jo crec que són notables i que bé, allà està, no? El d'estiu pot acabar marcant tot, no? Si entra a la Copa o no. Nil, què és el que et quedes d'aquests primers mesos de competició? Algun nom en particular? Jo em quedo amb el nom, per mi el nom particular és Dani Garcia, sens dubte. Ens ha demostrat que la baixa de Dani Pérez no s'està pràcticament notant, i un nom en negatiu, entre cometes, m'està fallant una miqueta l'aportació de Geben, tenint en compte el rol que hauria de tenir dintre de l'equip. I el balanç general, amb el balanç actual que tenim de victòries i derrotes, per mi l'equip està amb un notable molt alt. D'acord en els dos noms que ha llançat el Nil, tant la decepció com en el tema del Dani Garcia, és a dir, esperar que el Robinson fes la temporada que està fent era el lògic, i jo ho resumiria tot en una frase: l'equip sap el que juga, i això crec que és molt important. L'equip sap perfectament el que juga i això es nota. En el cas de Geben, jo, Nil, no sé si ho dius que esperes més aportació pel rol que té, que sí, però jo crec que és que al final físicament jo crec que no és un jugador per estil, no és el jugador ideal per estil Pedro Martínez. Tot i així, a mi les aportacions que ha tingut puntuals no m'han desagradat. Jo no el suspendria Geben aquesta temporada. Però clar, entenc que puguem esperar una mica més. A mi em sembla un molt bon pivot. El que passa és que és veritat que se li veuen molt les carències en un equip de Pedro Martínez, perquè l'equip demana ritme i Geben és el jugador que menys ritme té, és el més gros de la plantilla, i a vegades per això està jugant menys i Steinbergs el passa per davant. Va per aquí, Nil, la teva decepció? Sí, una miqueta sí. És a dir, jo, igual, ja sabeu que jo no he jugat mai a bàsquet, per tant hi ha coses que se m'escapen, però jo comparo el Geben d'aquest any amb el Geben de l'any passat i em falta una miqueta. I crec que a nivell interior estem notant molt aquesta passa endavant que està fent els últims 2 mesos, sobretot Marcis Steinbergs, que s'està sorprenent a tothom. Sí, no. El que no sabem a vegades si és per demèrit de Geben o fins i tot per mèrit de Steinbergs, que clar, té més minuts, ho fa més bé. Sí, i ha agafat més canell i més rapidesa, el joc posicional, el posicionament a la lluita pel rebot és molt diferent. Jo crec que ha crescut l'Steinbergs. Bé, doncs, aquest Baxi Manresa que està allà, us vull preguntar, per acabar amb el bloc bàsquet, per al Barça. El Pere el segueix molt professionalment i per tant és una molt bona opinió. Nil, també m'agradaria saber la teva, perquè és un projecte nou que ha començat a caminar aquesta temporada amb el Roger Grimau. I bé, Pere, com veus aquest Barça de Roger Grimau? Perquè ara és veritat que estan en el pitjor moment de la temporada. Bé, venen de guanyar de 20 a Baskonia, no podríem dir això, però és veritat que havien tingut uns partits de dubtes, derrotes, Saragossa, Eurolliga i Manresa. Com els veus aquesta temporada, Grimau? Tenen talent, tenen físic. El Roger, tàcticament, encara ha d'acabar de madurar i de fer el peset. Però jo crec que el que ha passat, és a dir, he vist a peu de pista vol dir a 1,5 metres d'una de les cistelles els 2 últims partits, o els veig tots, no? Però els 2 últims que van ser els problemàtics, perquè Fenerbahçe acaben guanyant, però comencen amb un primer quart absolutament nefast, i amb els italians, amb l'Armani Exchange, passa el mateix. I és un tema de defensa, és un tema d'una dècima de segon d'arribar a defensar, d'arribar a la teva posició, de passar aquell bloqueig, i acaba el primer quart i tenen gairebé
gairebé 30 punts en contra. I arrossegar, al nivell que està l'Eurolliga avui, arrossegar un marcador de 30 punts en contra és complicadíssim. Perquè ja no et dona només el talent ofensiu. El talent ofensiu no et dona suficient com per remuntar aquesta situació. Sobretot quan l'altre equip t'està més o menys, t'està deixant en 20 punts per quart. Si el primer quart has encaixat 30 punts, escolta, et costa molt. I a la que s'hi posen, i no vol dir que s'hi posin tard, són coses, però les veus, és que veus les cares que fan, les cares de, ostres, he arribat tard, ostres, he puntejat una dècima de segon tard aquest tir de manera que ha entrat. Clar, és a dir, Fenerbahçe, escolta, la reacció que té l'equip després d'un primer quart nefast i després de Fenerbahçe estigui apretant, ostres, està molt bé, és una gran reacció. La setmana passada, el dia de l'Armani Exchange, van estar a punt de fer el mateix, però ja no els hi va donar temps. Hi va haver un parell d'errades i no els hi va donar temps, i la cosa va per aquí. I de vegades, jo el que sí que veig és que el Roger fa un esforç, a més de sinceritat, a les rodes de premsa espectaculars, una cosa bastant distant al que fa Xavi, per exemple, i està batut, i està... perquè sap que en el fons és això, que no és una qüestió tàctica, no és una qüestió de canviar jugadors, de posar jugadors, és una qüestió d'energia, digue-li com vulguis, i és un clic, des del meu punt de vista. Jo ràpidament, i deixo parlar el Nil, jo crec que el Barça estructuralment per mi té dos problemes, que és, primer, que la Provítola, és la meva opinió, no crec que no pot ser el teu jugador de franquícia d'un Barça que aspira a guanyar l'Eurolliga, o sigui, no pots anar amb la Provítola a jugar de franquícia, és un molt bon jugador, però per mi no té l'excel·lència de jugador de moment està sent el salvavides, que és diferent. Panther, no, està clar. etc, tots aquests jugadors que té, bé, el Madrid té un munt, no, també. I d'altra banda crec que Billy Hernán Gómez és un fitxatge espectacular en atac, és un jugador que jo crec que marca diferències, però és que et treu molt en defensa. Billy et treu molt en defensa, i per aquí crec que el Barça no podrà ajustar en tota la temporada. Llavors, Vesely és gairebé la teva única garantia interior, perquè té un equilibri atac-defensa, i per mi el Barça per això no el fa favorit aquest any, menys que el passat, aspirar a ser a la final de l'Eurolliga. Ja no et dic ni guanyar-la. Pot arribar a la Final Four, però per mi té aquests desajustaments importants. Nil, no sé com els veus tu. Bueno, jo crec una miqueta, al final, el Roger és un entrenador novell, i els entrenadors novells, a nivell ACB Eurolliga, l'any passat ja estava amb la Pedrera, al final necessita temps, necessita també fer-se una miqueta de l'equip seu, i jo crec, sense entendre el 100% de bàsquet, que el problema principal del Barça ara mateix és la defensa. És a dir, Willy Hernán Gómez no està a la NBA perquè és un 0 a l'esquerra defensant. La Provítola ofensivament és molt bo, però defensivament té a vegades uns despistes que crec que no fan justícia a la categoria ni al sou que té ara mateix el rol del Barça. I al final l'aposta que va fer amb certs jugadors, doncs potser s'esperava una miqueta més de jugar al Parra del que s'està oferint, una miqueta potser més de de Brizuela del que s'està donant. Al final són moltes coses, tens una plantilla pràcticament nova, la plantilla nota l'exigència de la samarreta i de l'escut, però al final tampoc pot competir perquè el nom dels jugadors no és el que tenies la temporada passada, el nom de l'entrenador no és el de la temporada passada, el llibret tàctic que pot tenir ara mateix Grimau no és el que tindrà Grimau d'aquí 20 anys, seguríssim, i per posar un exemple clar, quan va començar Borja Comenys aquí a Manresa semblava que ens guanyaríem l'Eurolliga al cap de 2 anys, i quan va començar Pep Guardiola amb el Barça semblava que no es menjaria els torrons al Nadal. Al final els entrenadors quan comencen en projectes se'ls ha de donar temps. Jo crec que al Roger li falta temps, li falta fer un equip seu, no que un director esportiu com Navarro, que també és relativament novell, comenci a fitxar noms i a partir d'aquí dir, mira, tens això, espavila el xaval, quan el pobre Roger pràcticament no té experiència gestionant ni un vestidor d'aquesta categoria, ni uns egos d'aquesta categoria, ni situacions adverses com les que s'està començant a trobar ara. Necessita temps, necessita paciència, i això és veritat que el Barça possiblement no sigui l'equip adequat en trobar-ho. Bueno, clar, per les exigències del guió, és evident, no? Veurem com acaba la temporada. A mi m'han sorprès bastant Eurolliga, dins el que cap. Estan fent, crec que, bona temporada a Europa. Sí, i a la Lliga la Lliga jo crec que van una mica més una altra marxa, no? Jo crec que a la Lliga, a més, intenta repartir un palet més de minuts, perquè això sí que amoïna bastant el Roger, i això s'acaba notant després.
Sí. Bé, doncs, tancat el capítol bàsquet, repassat el Baxi i el Barça, i aquesta Lliga CB que està molt, molt interessant com sempre, avui és un dia per parlar de sorteig. Com canviem de registre aquí, ens anem del bàsquet al futbol. L'altra en 10 segons. I perquè no podem parlar de tots els esports que hi ha, que si no també ho faríem. Bé, doncs avui hi ha hagut el sorteig de vuitens de la Champions i de l'Europa League, i de la Conference, entenc. I bé, de la Champions el Barça li ha tocat al Nàpols a vuitens de final, ara ho analitzem, al Madrid li ha tocat al Leipzig, a l'Atlètic de Madrid li ha tocat el subcampió d'Europa, l'Inter, i a la Real Societat li ha tocat el que es coneix com a Cocu, que és el Paris Saint-Germain. Altres eliminatòries, per exemple, Arsenal, Porto, Copenhague, Manchester City, Lazio, Bayern de Múnich i PSV Eindhoven, Dortmund. Aquests són els vuitens de final de la Champions. Comencem per al Barça, Barça-Nàpols, Pere. Complicat, molt complicat. Molt complicat per com està el Nàpols, perquè el Nàpols sempre és un equip que et pot plantejar partits de molta exigència, això ja ho hem passat fa no gaire, precisament, i més que per com està el Nàpols, per com està el Barça. És a dir, quin Barça ens trobarem quan el Nàpols li plantegi el nivell d'exigència que en teoria li plantejarà? És que a mi el problema és que no sé si confio en aquest Barça. Jo ja t'ho dic, no hi confio. No, per això, vull dir, és que és això, és un Barça, dius, és que no hi ha encert de cara a porteria, no es concreten, es fan moltes ocasions, però no, això del futbol va de gols, això d'entrada. Però és que, a més, el problema és sobretot defensiu. És a dir, evidentment que el futbol, com la majoria d'esports, és fer més que el contrari. Per tant, en aquest cas, fer més gols que el contrari. Sí, home, sí, però si amb un et dona o amb dos et dona, no n'has de fer 3. Però defensivament l'equip està molt malament. I quan dic defensivament, no et parlo de la línia de la defensa, et parlo d'actitud defensiva, de com comences a defensar pels puntes, com continues defensant pel mig del camp perquè no t'arribin les onades que t'arriben a la defensa. I com la defensa està tenint imprecisions, és a dir, el partit del València, l'empat del València, la pilota bota 2 vegades a l'àrea abans que rematin els jugadors del València. I no hi ha ningú que posi el peu en allà. El gol és una badada. Llavors bé, si jugues amb 3 al mig del camp o jugues amb 4, però és clar, has de començar a aturar el rival per allà. Ja. Bé, ara... I per mi aquest és el gran problema. Què és el que fa això? Que davant del rival que li hagués tocat, clar, dèiem, Copenhagen, que li toqui el Copenhagen... No ho sé, és que em fa la mateixa por. És que després del Shakhtar... Sí, comparteixo el diagnosi. Després de Shakhtar i d'Anvers, dius, ostres, em fa por. Et toca el Copenhagen i tampoc tens garanties de que el Barça... Tens més que el Nàpols, sí, però no tens cap mena de garanties. Sobre el Barça-Nàpols o sobre el Madrid-Leipzig, Nil, què n'opines? Que els culers sou tan entranyables quan voleu. Vull dir, en sèrio esteu amb aquesta mentalitat? El Nàpols l'heu de guanyar. Bueno, que l'hem de guanyar ja ho sabem. Que el guanyarem és una altra cosa. Exacte, l'equip aquest últimament... És que, Nil, has de veure els partits del Barça per adonar-te'n que no et dona cap mena de garantia. No et dona la sensació de poder guanyar ni el gratallops. No. Pol, mira, que estem parlant d'un partit que serà al febrer. Al febrer tens 3 mesos per preparar l'eliminatòria. D'aquí al febrer hauran de fer una mini pretemporada perquè hi ha la tonteria de la Supercopa. Jo això t'ho rebato ràpid. El Barça la temporada passada va guanyar la Lliga i aquesta, segons el teu argument, seria millor perquè l'equip en teoria té una millor plantilla, ha evolucionat una miqueta més i en comptes d'anar endavant ha anat endarrere. Si ara m'estàs plantejant encara amb menys mesos que sigui optimista, doncs no ho puc ser perquè tinc un mal precedent, que és que m'ha involucionat. Per tant, al febrer jo no tinc cap mena de garantia de que aquest Barça vagi més enrere encara, perquè pot ser. Doncs clar, entenc el que dius, però no tinc fe. No tinc absolutament cap dubte de que al febrer, és que ja no dic al febrer, d'aquí un mes el Barça serà millor equip que ara. M'ho apunto i et porto la tertúlia del dia 18 de gener. Va, jo també vull venir. Però tingueu en compte una cosa, el que digui Xavi a una roda de premsa, el vestidor està dient el contrari. És a dir, estem parlant de jugadors que han de fer una passa endavant que encara no l'han fet. Estem parlant d'una categoria, d'un nivell de professionalitat que ara mateix al Barça li està mancant. I, ostres, realment penseu que jugadors com Gundogan, com Lewandowski, com Rafinha, que defalliran ara perquè tinguin un mes tonto,
Aquests jugadors l'any passat van guanyar la Lliga. Però és que més enllà d'això, són jugadors que porten molts anys competint a gran nivell. I són jugadors que trauran el seu punt d'honor, com se sol dir. I són jugadors que quan arribin s'hagin de treure les castelles del foc, aquests jugadors és quan han de fer la passa endavant. El camp del València està molt bé. Bueno, pot punxar. El dia del Girona podem entrar a discutir el postpartit que van fer Xavi i Mitchell, el que es va dir. Però una cosa està clara, el Barça, el nivell dels jugadors ara mateix no és el que estan mostrant. Sí, però què et fa pensar que el mostraran? Clar, tant de bo jo pensés com tu. I tota la colorada pensés com tu. Pensa una cosa, Nil. Que és com pensa Xavi, per cert. Com pensa el Nil és com pensa Xavi. I la porta. La imatge del club al principi de temporada no és la dada. El club passarà per alts i baixos. Ara esteu en un moment baix. Tornareu a pujar. Estan. Nosaltres estem molt bé. D'aquí un mes. Estem de conya. No, però sí, tant de bo que sigui així, perquè a més és... jo el que sí que no crec, Nil, i ho has dit, és que Xavi estigui dient una cosa davant i una altra darrere. És a dir, segur que ho està fent, però jo crec que no està tan oposat l'argument. Vull dir, Xavi el que diu davant dels mitjans, jo estic convençut, i podem equivocar, que s'ho creu. Ell creu que l'equip juga millor del que juga. Sí. Ell creu que hi ha jugadors que són més bons dels que són. I ell creu que aquesta temporada encara es pot guanyar algun títol. Pot creure. Bueno, això sí que pot passar. Però que encara poden arribar a competir molt més per la Lliga, no? Que sembla que és el títol que tenen més allunyat ara mateix. I a dins del vestidor, jo crec que el missatge és el mateix. Jo no crec que canviï molt. No, jo crec que no. Però... Perquè si no, què enfonses? La moral dels jugadors? Com a entrenador has de mentir si fa falta. Però fixa't, i comparant amb la temporada passada... Els jugadors ja ho saben, el que estan donant al terreny de joc. Els jugadors no els has d'explicar. El que em porta més porta 30 anys competint quasi a nivell professional. Lewandowski porta des dels 16 anys. Vull dir, 20 anys porta competint al màxim nivell. Hi ha jugadors que ja ho saben, que ara mateix a l'equip, pel que sigui, aspectes físics, mentals, físico-tàctics, busquem-li l'adjectiu que vulguem. Els jugadors ho saben que ara mateix no estan donant el 100%. Pel motiu que sigui, i al final això es resoldrà de portes endintre, faran les famoses reunions de vestuari on tothom es diu les coses a la cara i bla, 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 bla. D'aquí 4 mesos, a dir, hòstia, doncs quan vam tenir aquella de fallir del mes de desembre, vam dir que fallava, vam buscar les solucions i ara estem a quarts de final de la Champions, hem recuperat el full de la Lliga, estem a 4, 5, 6 punts del Madrid, havíem recuperat territori al Girona perquè ha baixat una miqueta el ritme, a l'Atlètic de Madrid ja l'hem atrapat i a la Copa del Rei seguim vius. El teu discurs em sona molt el discurs antagònic que fa el culer quan el Madrid ha de jugar a la Champions, que és que segur que arribarà a la final de la Champions i la guanyarà. És el mateix que fem nosaltres, perquè intentem dir-ho perquè no es compleixi, però s'acaba complint. Que és el que jo torno a dir, el Madrid guanyarà la Champions. És que jo vull que es compleixi. Perquè la diferència és que els culers ho dieu perquè no passi, però jo no ho dic per fer un Tomàs Roncero. No, ja ho sé, però he dit que em recorda, que el que fan molts culers que és això, no? Però tant de bo, de veritat, tant de bo. Passa que els que som d'aquest equip i que l'estem veient som més escèptics, com el Pere. Al Madrid li ha tocat el Leipzig, que és un rival perillós, però jo crec que no té res a fer contra el Madrid. I llavors les dues eliminatòries, Inter Atlètic de Madrid i Real Societat PSG, que per mi són les més interessants de tot el quadre, fins i tot. Perquè l'Arsenal i el United i el City han tingut sort, el Bayern de Múnich hauria de superar la Lazio, tot i que la Lazio també és a vegades et pot plantejar Sarri, ja sabem que és un gat vell, i el Dortmund Eindhoven, el Dortmund jo crec que per poc que faci malament també ha de superar l'Eindhoven. Per tant, ostres, aquest Real Societat PSG sobretot, Inter Atlètic de Madrid, partidassos. Dues eliminatòries que seran molt maques de veure. Sí. I que jo crec que poden ser molt igualades, a més a més. Per l'estil de joc de cadascun dels equips, jo crec que poden ser molt igualades. El Madrid-Leipzig, Nil, estàs d'acord amb el meu diagnosi o creus que també patireu? Sí. Jo crec, aviam, pot ser que patim en algun moment el partit d'anada, però Leipzig fora de casa, podríem dir que és un equip escocès. Fora de casa, baixa. Sí, el Madrid dels 4 és el que ha tingut més sort, segurament. Dels 4 és el que ha tingut una mica més de sort. Jo crec... L'hem perdut, Nil? Sí. No, digues, perdona. Sí, que Atlètic de Madrid dic que Atlètic de Madrid i Real Societat seran dos eliminatòries precioses
pel simple fet que els 4 equips juguen el mateix, o sigui, Inter i Atlètic de Madrid i Real Societat PSG. Jo crec que són duels tàctics brutals. Sí, no, molt de gust a veure aquests partits. Sobre del dia... No acabo d'estar d'acord, perdona, Pol, amb el tema de l'Arsenal al Porto, perquè l'Arsenal als últims anys comença molt bé les temporades, però després del parón de Nadal... I el Porto és un equip que, si t'agafa, ja ho heu vist vosaltres a la Champions, com t'agafi un partit tonto, et posa contra les cordes molt ràpid. Que sorpreses n'hi hauran sempre, però que sobre el paper, que és com s'han analitzar les eliminatòries, perquè no en tenim un altre, jo crec que l'Arsenal és millor equip que el Porto, no? I sobretot, per poc que tregui un bon resultat al seu camp, ostres, difícilment el Porto podrà fer gran cosa, no? Però bueno, veurem què acaba passant. Per cert, del dia d'avui també la Porta ha aconseguit una entrevista a l'agència EFE, Pere, i bueno, ha dit bàsicament que volen portar un migcampista per suplir la baixa de Gavi, com un Davids d'antanyo, i també que ha tornat a insistir en que li agradaria quedar-se a Fèlix i a Cancelo a final de temporada. No és massa d'hora per dir això, per assegurar això amb rotunditat? És molt d'hora, sobretot a mi el Joao Fèlix no m'ha demostrat res que no hagués demostrat a l'Atlètic de Madrid. Amb una salvetat, que el Xavi no l'ha castigat encara, no l'ha començat a castigar. El partit que va fer l'altre dia contra el València és de vergonya. Llavors, no, és que contra l'Atlètic de Madrid va fer un partidàs. Doncs sí, però és potser l'únic partit que se li ha vist una brillantor que hauria de portar, com per dir... el Barça vol anar més enllà de la sessió i vol acabar fent una oferta de debò i sobretot vol pujar dels 40 quilos, perquè clar, a l'Atlètic de Madrid es deuen posar a riure quan els hi parlen dels 40 quilos. Jo abans em quedaria Cancelo que Joao Fèlix, mira el que et dic. Sí, bàsicament perquè també Joao Fèlix és un jugador tan irregular que com paguis més de 50 quilos per ell, torna a ser per mi un negoci ruïnós. I que és un jugador, a més, que et pot dinamitar l'equip amb la displicència que se li veu en alguns partits. Que té un gran talent, sí, però no ha arribat a la cota de supercrack. I aquesta temporada tampoc ho està demostrant. I la intensitat, i això et dinamita l'equip. Sí. Això et pot dinamitar partits. I Cancelo sí que... Cancelo jo crec que jo estic d'acord amb tu, em quedaria abans de Cancelo, també veurem el preu de Manchester City, però a mi el que em preocupa més no és si te'l quedes o no, sinó que la Porta estigui dient amb tanta rotunditat que se'ls quedaran ja quan esperem a una miqueta a final de temporada per analitzar com han jugat aquests jugadors. Això és tàctica a la Porta des que va tornar a la presidència. Ja, doncs amb això també hem anat malament en alguns aspectes. Quantes coses ha promès i ha dit que no ha acabat fent? Moltes, moltíssimes. Sí, és a dir, per mi a dia d'avui al Barça hi ha un problema clar d'estratègia de comunicació. Bueno, de projecte, hi ha un problema de projecte. A part d'això, però d'una cosa del dia a dia, escolta, el que va passar amb la convocatòria d'Anvers és una bestiesa. És una bestiesa, no perquè passés, que pot passar en qualsevol. Sí, perquè si el tren sortís. És com ho expliques, i com ho expliques després. Clar. És a dir, s'acaben contradient el Xavi i el Deco. Escolta, d'això se'n diu estratègia de comunicació. Però perquè és que no hi ha això dels departaments, no hi ha un projecte, no hi ha no hi ha un portaveu al Barça. I no hi ha executius, i ja no queden executius al Barça. Ja no queden executius al Barça. És la Porta, aquest és el gran problema. Deco i Xavi. Ja no queden executius. I Masip, ja no queden executius al Barça. Bueno, sí. Bueno, en fi, veurem. El Barça, Nil, trobarà el rumb aquesta temporada o no? Com ho veus? Jo crec que sí, al final... Clar, tu has dit que sí, clar. Però és que al final la plantilla és la que és. Evidentment, hem de recordar equips relativament importants com el Celta de Vigo, com el Saragossa, com el Villarreal, que són tres que venen a la ment, que després d'una temporada molt bona i d'estar competint molt bé a Europa van acabar baixant a segona. Evidentment, casos així esperpèntics n'hi hauran sempre, però d'aquí a que el Barça no sigui capaç de reconduir el rumb, aviam, jo crec que al final acabaran trobant l'encaix de les peces. Al final és una qüestió d'asseure's, de mirar cadascú en quin moment físic i psicològic està i deixar-vos de tonteries, sobretot a nivell defensiu. Si Christensen està millor que Koundé, doncs apanyem-ho perquè jugui Christensen. Si Marcos Alonso pot fer tal, Valde i Cancelo. I al final es tracta de trobar un cert equilibri dins del que tens, però no mirant els noms, sinó mirant l'estat de cada jugador. Freneu amb Joao Cancelo. Cancelo tot el que vulgueu, però Cancelo no és Dani Alves i de moment se li està posant una cara de Dani Alves que més enllà dels soplillos que té, que recorda l'Alves quan va arribar al Barça abans que se'ls operés, és amb l'únic amb el que s'assemblen. I s'està venent una miqueta, tinc la sensació, des del departament entre cometes de comunicació del Barça, com que Cancelo és una miqueta el Dani Alves, no? Aquell jugador
que et pot córrer per la banda, que et pot jugar fins i tot en algun moment de volant o d'interior, que pot fer bla, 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 i no. No, però és un molt bon lateral. No, és bon lateral. Té molta qualitat, jo crec que és un molt bon lateral i és nivell Barça. Aquest jugador sí que el veig nivell Barça. Sí, però després s'ha de veure la situació econòmica. Va sortir com va sortir del València, és un jugador que va sortir com va sortir de la Juve, és un jugador que ha sortit com ha sortit del Manchester City. Sí. Cuidado amb Joao Cancelo, que cuando el río suena, agua lleva. Que sí. A mi també em fa desconfiar molt aquesta part d'ell. Jo només em basaré en el seu rendiment futbolístic d'aquesta temporada i amb l'oferta que tingui al final. És veure el que t'ofereixen i el que tu pagaràs. No em tornaria boig per cap dels dos jugadors. I amb el que deies abans de la plantilla, de la millora del Barça, és que saps quin problema tinc? Que jo veig a la plantilla poc compensada i la plantilla és la que és, i llavors per molt que Xavi ara canvi la tecla del mig al camp, per molt que ara els joves de cop i volta, que si Guiu, que si Casador, que si Víctor Roque a sobre ara funciona, que si no sé qui, que l'Héctor Fort, que no de l'Iñaki Peña, per molt que ara funcioni tot això i es millori una mica, la plantilla segueix sent la que és. És que no tens un lateral dret pur. Et falta un suplent per Lewandowski. Et falta, bueno, que ara arribarà, sí, et falta un migcampista més físic de desplegament. No tens un migcentre natural pel relleu de Busquets. I tot això, amb un mercat d'hivern, no ho pots pal·liar. No, ni a conya. Per tant, la plantilla és la que és. Per tant, jo no puc ser optimista. M'encantaria. Mengeu-vos les paraules de l'ADN Barça i feu un 11 adaptat a la plantilla. Bueno, això evidentment. Jo ho faria. Evidentíssimament. Però clar, això és la línia de l'entrenador. Això és el que hauria de fer l'entrenador i no fa. Xavi no és l'entrenador més adequat, això sí que és veritat, per fer aquest tipus de canvi. O sigui, tu estàs dient que apostem per un model Madrid, no? Ser pràctics. Sí, evidentment. Ja fa molt temps que haurien de ser pràctics, però... La línia defensiva que té el Barça ara mateix és per jugar amb 5 defenses. Bueno. Dos carrilers, dos tios al mig del camp que et treguin, que siguin box to box, una miqueta estil que feia Mourinho amb el Chelsea, amb Obi, Mikel i Lampard, i a partir d'aquí l'equip a volar. Però saps quin problema hi ha? Que la Porta el van escollir... La Porta el van escollir president del Barça. I quan escollis a la Porta president del Barça és que tu, d'alguna manera, el que vols és retrobar-te amb aquell joc que va fer el Barça el millor equip de la història. Però t'equivoques quan demanes això. La Porta més Xavi, el pack aquest. Tu quan compres aquest pack és reconnectar-te amb el passat d'alguna manera. I això no està sortint bé. És veritat, s'ha guanyat una lliga. Perfecte, i tot el mèrit i la vam celebrar molt, però però és que ens estem comparant constantment amb Guardiola, ens estem comparant amb aquell Barça i ens estem equivocant i s'hauria de tirar endavant, s'hauria de progressar, s'hauria d'evolucionar i encara es pot fer, però bueno, aquest és el gran problema, de que som esclaus del nostre passat, com dèiem. Amb resposta força ràpida, per vosaltres quin és el problema del Barça? Quin és el principal responsable del problema del Barça? Pere? A veure, és que és molt complicat, això. És a dir... Per això us ho demano. I per què ho dius en resposta ràpida? És a dir, que Xavi no té l'equip per fer segons què, cert, però que amb l'equip que té no fa tot el que podria fer, també. I després, bueno, i a partir d'aquí però ens estendríem molt com ho explica després. Vull dir... Per tant, vas més per la part de l'entrenador, eh? Sí. Vale. Nil? Jo, mira, et faré un símil ràpid amb el Sevilla. És a dir, si tu tens Lopetegui, si tens Mendilibar, si tens Diego Alonso, si tens Sampaoli, i l'equip no funciona, igual el problema no és dels jugadors i de l'entrenador, sinó de la direcció esportiva i com encara el projecte. Jo crec que amb el Barça és una cosa similar. Sí, però com a entrenador t'has d'adaptar a això. Jo crec que el problema ve per aquí una miqueta. Una miqueta com plantegem el futur de l'equip. Jo crec que el problema és que no hi ha una direcció esportiva potent que sigui capaç d'idear un camí més enllà del camí que va marcar Johan Cruyff l'any 90 i que Guardiola va perfeccionar a principis de la dècada del 2010. A partir d'aquí, jo crec que el problema del Barça és aquest. I, evidentment, l'elefant per mi a l'habitació que teniu és que encara teniu el trauma de que Messi ja no hi és i Messi absorbia tant que partits com el de València te'l solucionava i ara ja no hi és i seguim esperant que hi hagi un jugador diferencial que ens ho solucioni quan
no hi serà. I jo us ho dic des de l'experiència de que nosaltres ens vam estar 2 o 3 anys esperant un Cristiano Ronaldo que no ens ha arribat encara. Vull dir, Bueno, però en aquests 2 o 3 anys bé que es van guanyar 3 Champions, també. És això. No té res a veure, home. Però Cristiano Ronaldo, no, aviam, les Champions les hem guanyat amb Ronaldo, també. També, però vull dir que després s'ha guanyat alguna Champions més. Vull dir que no... Una i encara no em demanis que te l'expliqui perquè encara no te la sé explicar. Bé, en fi. Aquesta és la situació de tot plegat. Sort que tenim el Baxi Manresa, no, Pere? Sí, no? I Nil, perquè si no... Però el Nil no, perquè és el Madrid, i el Madrid més o menys li va donant alegries encara. Bé, doncs, aquesta supertertúlia que la deixem aquí, que hem fet una vegada més a l'estudi d'aquí de Ràdio Sant Fruitós amb el Pere. Pere, moltes gràcies i recupera't. Sí, home, sí. Que ara ve Nadal i es necessiten totes les forces. Les festes, exacte. I Nil, moltíssimes gràcies també. Que vagi molt bé. A vosaltres, bones festes. Fem una petita pausa i tanquem el programa parlant amb una gran protagonista. Vinga, doncs, seguim saludant protagonistes quan queden 20 minuts per arribar a les 9 del vespre. Gran protagonista aquí a l'Esport i Punt per tancar-lo en aquest dilluns 18 de desembre, ja tancant l'any, i podem saludar en directe una de les esportistes referents de casa nostra en els últims anys. És l'atleta del Club Atlètic Manresa, la Meritxell Soler. No crec que faci falta presentació, però vaja, ella és de Sant Joan de Vilatorrada i ara s'ha especialitzat en la disciplina de la marató de llarga distància. Va participar aquest estiu al Mundial de Budapest amb la 27a millor posició i li queda una llarga trajectòria per endavant, i nosaltres volíem fer un resum de com ha estat la seva temporada aquí a l'Esport i Punt. Meritxell Soler, bona nit, com estàs? Bona nit, molt bé, i vosaltres? Molt bé, doncs no venim de córrer 10 quilòmetres com tu, però estem bé. Com ha anat això? Bé, molt bé, molt bé. Era suau avui a la tarda ja. Perfecte, suau. 10 quilòmetres suau, mare meva. Molt bé, doncs ja tancant l'any, no sé si, suposo que feliç, molt feliç en aquest 2023. Ara entrarem més en detall, però bueno, si l'haguessis de definir així una mica per sobre, què diries? Sí, perfecte, hauria de dir. A paraules potser seria perfecte, no? Perquè tots els objectius que teníem s'han complert, per tant, no podia anar millor. Molt bé. Ara és el moment, no? Aquest desembre és el moment, poder no, en el que menys activitat competitiva tens, potser? Sí, bueno, ara comença una mica. Mira. Fins ara he fet pretemporada, el 31 de desembre sí que sempre faig la mítica cursa dels nassos, el 31 de desembre a Barcelona, per tancar l'any corrent, com sempre, i llavors una mitja marató al gener i ja a febrer l'important, que és el dia 18 a Sevilla al marató. La que tens entre cella i cella, no? Aquesta marató amb objectius importants. Ara en parlarem. Per tant, la pròxima competició ara és cursa dels nassos, no? Exacte. Molt bé. Ara et pregunto per l'any vinent, però abans deixa'm centrar-nos en aquest 2023. Ho has dit al principi, perfecte. Tot s'ha complert, tots els objectius que m'he marcat. Ara, per tant, és època de fer balanç. I entrant més en profunditat, clar, participar en un Mundial, no sé si t'ho imaginaves, si és una cosa que somiaves, i encara el que queda, no? Però vaja, aquest 2023 difícilment és superable, no?
Sí, no, clar, el Mundial al final és com si diguéssim, no és una olimpiada, però al final dintre del món de l'atletisme és on més pots aspirar, no? Competir en una competició així i amb l'equip absolut. I llavors fer-ho va ser una experiència molt xula. A més, dintre de tot va anar molt bé la cursa, per tant, no podia demanar més. Va anar sobre l'esperat, a 27a posició, a vegades el que esperes i el que acaba passant dista molt, i a vegades no. En el teu cas? Sí, de fet jo per marques, per temps i tot, anava amb la marca número 37. Per tant, si totes corríem com havien de córrer, quedaria a la 37. I llavors vaig dir, un objectiu que estaria bé sense passar-me seria quedar top 30. Per tant, vaig fer la 27, per tant, vaig complir amb expectatives. I et veus amb marge de millora per anar progressant? Perquè, clar, evidentment, tu el que has demostrat en la teva carrera és que vas millorant, que cada any és millor, que cada mes és millor. Tu et visualitzes també en que cada any que passa, cada mes que passa en competició, la Meritxell Soler és una mica millor en la marató? Sí, jo crec que amb la marató encara on hi tinc més marge, perquè al final vaig fer aquesta marca amb la primera que vaig fer, no? Llavors, la lògica diu que hauria de tenir marge, que aviam, llavors passa de vegades que t'obsessiones amb un temps i no hi ha manera de baixar-lo, que no seria la primera que em passa. Però jo crec que sí que tinc marge per anar rebaixant algun minutet. Aquest 2023 volia saber també què ha suposat a la teva carrera. No sé si ha estat com una mena de punt d'inflexió per als canvis que has viscut i les noves experiències també que has viscut. Sí, perquè al final el fer això, fer la marató com sortís una mínima per anar a un Mundial i una mínima també per als Jocs Olímpics i situar-me en el top més alt d'atletes que han corregut una marató aquí a Espanya, doncs sí, m'ha donat també m'ha donat una miqueta més de nom i m'ha deixat viure també experiències d'això, d'anar a competicions internacionals que fins ara tampoc havia pogut viure. Per tant, el Mundial ha estat el punt més àlgid de la teva carrera fins al moment? Sí, de moment sí. De moment sí, toquem fusta, evidentment, ara t'ho preguntaré, però és que l'any que ve hi ha la cita olímpica a París. I tot. Per saber les referències, aquest 2023, a nivell de marques espanyoles en marató, en quina posició estàs ara mateix? Ara mateix se m'ha complicat una mica l'assumpte, perquè a València van córrer molt. Van rebaixar el rècord d'Espanya a 4 o 5 minuts, una noia marroquí nacionalitzada. El rècord era 2.26 pelats i va fer 2.22 o 2.21, ja ni me'n recordo. I a part d'unes quantes altres noies també em van superar la meva marca. I vaig, si no m'equivoco, amb la 5a millor marca. Si no em fallen els càlculs. Vale. Per tant, la gran pregunta, amb aquesta situació actual, opcions per París 2024? Només en tinc una. No. Els criteris diuen que a Sevilla, qui guanya el Campionat d'Espanya va a les Olimpiades. I les dues següents noies que hi van són les dues següents que tinguin millor marca personal. Llavors, jugo amb una miqueta d'avantatge perquè totes les que han corregut a València, en un principi és difícil que tornin a fer una marató al cap de 2 mesos a Sevilla. Vale. Per tant, pot ser que alguna ho intenti, però és complicat. Llavors, per anar bé, hauria de guanyar a Sevilla, que és l'objectiu que tinc, anar a guanyar per guanyar-me la plaça olímpica. Si no guanyo, he de baixar d'això, de 2.25-30 amb la marató. Hauria de rebaixar un minutet. Vull dir que per anar bé hauria de guanyar. Esperem que sí. Dius que és difícil que hi tornin a participar perquè la preparació d'una marató a l'altra és de més temps? Ho dius per això? Exacte, sí. Déu-n'hi-do. Són entre 3 i 4 mesos la preparació. Llavors, clar, a València va ser el dia 2 de desembre. Clar, això deixa 9 o 10 setmanes. És molt just. Es pot provar, es pot intentar, i pot ser que alguna ho intenti, perquè les que ja saben que estan fora tampoc hi perden res. Llavors serà interessant el 18 de febrer. Molt interessant i ho volem seguir. Ens hem apuntat al calendari. Per entendre-ho els que estem aquí, els que no estem tan ficats en el món, per què es necessiten 3 i 4 mesos de preparació? És a dir, és per un tema de salut, del cos? Per què? Simplement perquè el que et demana la marató és fer molts quilòmetres i també córrer amb un ritme.
Llavors, ho has de fer progressiu. Has d'anar augmentant els quilòmetres progressivament, les tirades també cada cop més llargues, els ritmes cada cop més llargs, i perquè el cos ho assimili. I llavors, amb tots els estudis que s'han fet i tot, doncs sembla que són aquestes entre 12 i 16 setmanes, que és el que és una planificació per arribar aquell dia i aquell dia trobar-te bé i fer anar les cames al ritme que has practicat. Clar, especialitzar-te ara més en la marató, que no sé si ara només estàs centrada en la marató. Sí. Val. Sí que és veritat que, per exemple, és això, faré la cursa dels nassos i també 4 setmanes abans faig una mitja marató, perquè també al final va bé moure les cames una miqueta més ràpid del que anirà a la marató i també per jo tenir una referència d'aquell dia com de ràpid puc córrer. Però sí que els entrenaments són centrats 100% en marató, encara que llavors competeixi en alguna altra prova que siguin poques, però sí, marató, 100%. No, t'anava a preguntar que si el fet d'especialitzar-te en la marató ha fet canviar també les teves dinàmiques d'entrenament i sobretot el teu cos. No sé si això ho has notat des de que corres marató, canvis en molts sentits. Sí, molt. Clar, al final la marató et requereix també potser no estar tan musculat o un altre tipus de musculatura més lenta i no tan ràpida, i també el que et demana és fer molts més quilòmetres que no pas quan prepares un 10.000 o una mitja marató. Llavors el que més he notat és això, he de fer més sessions d'entrenament en matí i tarda, més quilòmetres, i tinc molta més gana, menjo molt més i m'aprimo molt més ràpid. Clar. I he d'anar més en cuidado amb això, de tampoc passar-te gaire i menjar el suficient, perquè això ho noto moltíssim, que de seguida m'aprimo molt. És aquest control, no?, que heu de seguir, que poder, al final hi ha persones que no ho entendran, no?, com us heu de cuidar tant, com heu de... Clar, ara, per exemple, és una pregunta poder molt absurda, no?, però ara en les festes de Nadal, què? No podràs menjar normal? Doncs mira, de fet, tinc la sort que l'altre dia vaig anar amb una nutricionista i també mirant m'he primat un palet massa en pocs mesos, llavors se'm permet engreixar-me, per tant, algun torró em podré menjar. Bona notícia, no? Però sempre pendent, no?, de si m'he aprimat i clar, no?, és una mica el que heu de seguir al final per perseguir somnis, no, Meritxell? Perquè al final el que tu busques és arribar a París, entenc. Sí, al final si ho sacrifiques també anant a entrenar i tot, dius, doncs a l'hora de menjar, al final és anar una mica més en compte. Sí que és veritat que si durant tota la setmana tu segueixes bé la planificació de la dieta, hi ha un dia que és per Nadal, que fas una miqueta més, tampoc passa res. Clar. Ja ho cremo. Sí, no, això segur, ja ho pots donar per segur. Bé, doncs, no sé si la teva... Clar, poder ara sí que el teu cicle, diguéssim, que és París 2024, i a partir d'aquí veure, no? Però la marató ja és amb el que et vols quedar o no tanques les portes a seguir explorant i seguir fent altres tipus de disciplines? Sí, jo crec que sí que és veritat que la marató sí que la faré bastant, però sí que segurament que a mi el que em costa molt és córrer ràpid, no? Fer coses més curtes. Però encara que em costi més, també crec que és el que em farà millorar més de cara a la marató. Llavors no descarto d'alguna mitja temporada preparar algun 10.000 o alguna mitja marató però sempre pensant en que després tornaré a preparar la marató. Per tant, sempre acabo tancant el cicle amb la marató. L'any que ve hi ha diverses possibilitats a casa nostra per representar-nos als Jocs Olímpics de París, però sí que es podria produir una que, si no vaig errat, serà així, que podria ser que es classifiqués la primera dona del Bages per una cita olímpica en tota la història de l'esport bagenc. Això, d'alguna manera, quan ho sents, què et diu? Que tenir la possibilitat aquesta de trencar també la història. Doncs al final també trobo que està molt bé que la gent també, o les nenes, que puguin tenir un referent, no? De dir, sí, hi ha gent d'aquí, fet aquí, que ha entrenat sempre aquí, a Manresa o a Bages, i que es pugui donar una miqueta de visibilitat a això, de que noies de poble i que al final estem vivint aquí, entrenant aquí, que puguin veure com pots anar a unes Olimpiades i pots estar allà lluitant amb les millors del món, doncs també em fa molta il·lusió. Doncs aquesta il·lusió, evidentment, que compartim i que animem també a la Meritxell Soler, que li vagin igual i fins i tot més bé, evidentment, el 2024, perquè això voldrà dir que participarà en aquests Jocs Olímpics de París 2024. Meritxell, un plaer, com sempre, parlar amb tu aquí a l'Esport i Punt, i que vagi molt bé, que aconsegueixis tot el que et proposes. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. I que vagi bé les festes.
Gràcies, igualment. Amb la Meritxell Soler tancarem aquest Esport i Punt d'avui a 7 minuts del final del programa. Ara us deixem escoltant una mica de música i nosaltres acabarem de tancar l'any en el proper programa de divendres, on farem un especial amb resums d'entrevistes més destacades d'aquesta temporada i també, evidentment, amb coses d'actualitat, perquè l'esport, ja sabeu, és actualitat, l'esport no s'atura. Tornem divendres a partir de 7:45 de la tarda. Que vagi molt bé.